Des del canal de comunicació digital d'Alzira, vos convidem a descobrir l'art medieval del carrer Xulbi. Alzira, com tots sabeu, és una ciutat amb molta història, que encara estem per descobrir. Hi ha molt de patrimoni encara per descobrir. I mostra d'això són les últimes troballes que hem descobert en el carrer Xulbi, carrer que limita amb la iglesia de Santa Catalina i que se situa en el barri de la Vila. Entre les troballes descobertes en la Sutcat del carrer Xulbi, com vos dia situat en la villa d'Alzira, es troba un arc medieval, entre altres objectes que s'han trobat allí. Allí es pot veure la base d'aquest arc restaurat per l'Ajuntament, la qual cosa permet constatar que els brancals laterals tenen més de 3,20 metres d'altura i la part central de l'arc fins i tot un poc més. A més, tenim que tindre en compte que el nivell que se situa aquesta arcada està considerat com a un arc medieval, que pot situar-se sobretot en el segle XVI. Es tracta d'un arc que marca una porta, però que no s'ha pogut concretar si l'accés un accés a un carrer, a una casa o a un pati. Una de les mostres trobades, de les moltes que s'han trobat en este solar, és una peça de vidre amb traces dorades, que sembla el coll com a un recipient estret i que els experts es diuen que pot ser que siga dels segles XV o del segle XVI. També tenim en este solar diversos sondejos arqueològics realitzats en el carrer Xulbi, on s'han trobat restes del forn que se va autoritzar i se va construir per el rei Jaume I, després de la Reconquesta, on suposadament Jaume I, com dia, va autoritzar la construcció d'un forn i que després, al llarg dels anys, aquest forn ha anat construint-se un forn dalt d'un altre forn. Se suposa que el forn de Jaume I és del segle XIII i que està situat, com dia, en el cor del centre històric de la vila. Encara es queda molt per descobrir en la nostra ciutat. No oblides en visitar aquest espai que es mostra les vivències des del segle XIII al segle XVII. Alzira és una ciutat on estem orgullosos de tindre un patrimoni històric-artístic ric. Visita Alzira, que no te n'eixiràs despagat.